Doncs, com dèiem, Vilanova ja ha aprovat per a l'any que ve uns comptes pressupostaris que posen un èmfasi especial en la millora i el manteniment de l'espai públic de la ciutat. En total són 101 milions d'euros que han aprovat el plenari i que han vingut acompanyats d'un pla de sanejament que ha de permetre la gestió diària de l'Ajuntament degut al dèficit que ha sumat en el darrer pressupost. Com ja s'havia anunciat en els darrers dies, PSC i Comuns han aconseguit un consens que ha anat més enllà del govern municipal. El govern vilanoví de PSC i Comuns, amb majoria al plenari, ha sumat el vot favorable de Transformem BNG en el que ha estat el seu primer pressupost del mandat. I, a més, Esquerra Republicana i el PP s'hi han abstingut. Els únics vots en contra han estat els de Junts per Vilanova i la CUP. El pressupost aprovat per al 2024 disposarà de 101 milions d'euros per desenvolupar les diferents polítiques municipals i que en bona mesura venen marcades per la voluntat de reforçar alguns dels serveis més qüestionats en el mandat anterior, com el de la recollida de la brossa i el manteniment de la via pública. Concretament, entre les principals partides, es contemplen 1,4 milions d'euros per a la cura de l'espai urbà, 300.000 euros per al pla de manteniment de carrers, 750.000 euros a la millora del transport urbà i 600.000 euros més per a projectes urbans. Un objectiu compartit per tots els grups, encara que amb matisos. El govern vilanoví de PSC i Comuns assegura que no ha oblidat tampoc les partides per acció social. Una propuesta de presupuesto que prioriza nuestro compromiso con las políticas que dan oportunidad a todos, que piensan y construyen barrios y la ciudad para vivir, la ciudad para las personas y que pone en valor su patrimonio natural y cultural. Des de l'oposició, Transformem BNG ha votat a favor després de l'acord al que va arribar la setmana passada amb l'executiu local. Esquerra Republicana i el PP han optat per l'abstenció en el primer pressupost del mandat, perquè comparteixen una part de les propostes i prioritats que surten del pressupost, però troben a faltar més recursos en altres àmbits. Esquerra ha arribat a algun acord puntual per al pressupost i el PP lamenta que els comptes de l'any que ve incorporen una càrrega fiscal que considera excessiva per a la ciutadania, derivada de les actuals ordenances, i pocs en recursos per al comerç local. Els pressupostos d'enguany són uns pressupostos que a nivell de ciutat ens permetran per fi, a priori, poder desencallar una gran problemàtica que la ciutat necessita, com és el cas de la recollida selectiva, posar fil a l'agulla d'una vegada per totes amb un problema endèmic d'aquests darrers anys. Tot i que entenem aquest context econòmic i que és per això que també volem demostrar aquesta entesa. Però des del nostre punt de vista sí que es queda curt a l'hora d'aplicar polítiques socials i polítiques d'habitatge i també a l'hora d'aplicar polítiques de dinamització econòmica i creació d'ocupació. Creo que hemos hecho en falta también desde promoción económica, no hemos visto una apuesta a ayudar al comercio y nos preocupa. Y quiero insistir en este punto porque sí que siguen sufriendo las consecuencias del COVID, porque evidentemente cualquier comerciante les podrá explicar que gasto recortó, pero en cuanto a lo que son tributos, los tuvo que seguir pagando con aplazamientos, pero los tuvo que seguir pagando aunque no entrara un euro en su casa. Els vots contraris a la proposta pressupostària del govern han estat els de Junts per Vilanova i de la CUP, que argumenten la seva oposició als comptes per al 2024 per una falta de coincidència en les prioritats i en la definició de les partides. L'adequació de l'espai públic o incrementar les ajudes a entitats han de ser prioritaris, però no en retiment de partides socials o de medi ambient, o en ajudes d'economia local o d'habitatge. Tot i que compartim la necessitat d'intervenir en el manteniment de la via pública o en la millora de la mobilitat, les nostres prioritats per la ciutat, com es deuen imaginar, passen en primera instància per assegurar els drets socials bàsics a totes les veïnes de Vilanova. Les úniques inversions que es plantegen són les que ja tenen un finançament garantit, com els 2,2 milions d'euros per a la rehabilitació de l'edifici de les Calderes. En paral·lel al pressupost, també s'ha aprovat un pla de sanejament que haurà de supervisar la Generalitat per sanejar el romanent de 2,8 milions d'euros del darrer pressupost. I el govern municipal de Vilanova celebra que aquests pressupostos municipals s'hagin aprovat amb només 4 vots en contra, els de la CUP i els de Junts per Catalunya. El bipartit, format per socialistes i comuns, diu que aquest pressupost ja comença a marcar les prioritats que estan fixades en el pacte de govern, al qual van arribar els dos partits a principis d'aquest mandat. El pressupost incideix en la millora de l'espai públic, el transport i el suport a la cultura. El govern diu que és un pressupost molt realista i han procurat incloure totes aquelles accions que es poden finançar. Nosaltres hem volgut fer un exercici de realisme i de responsabilitat.
podien haver posat segurament moltes més inversions i molts més projectes subjectes a futurs finançament, però com que no tenim la certesa de que arribin aquests diners, no hem volgut generar falses expectatives i fer un exercici, com deia, de responsabilitat, de realisme, no? I en tot cas nosaltres seguirem treballant per intentar aconseguir majors ingressos d'altres administracions i quan els tinguem doncs ja farem les modificacions pressupostàries que corresponguin. Recull el full de ruta que ens van marcar el PSC i Vilanova en Comú Podem en l'acord de govern, amb tres pilars fonamentals, que són una ciutat més neta, una ciutat que cuidarà el seu espai públic, una ciutat que millorarà i treballarà en la transició energètica i ecològica, mirant cap al futur, i una ciutat segurament que cuida amb tota dedicació a les seves persones.